Entrevista 66, estem una vegada més al plató de pàgina 66, al plató del confinament, per a parlar avui amb uns herois. Ja sabeu que durant aquests mesos de confinament, jo crec que ja han hagut prous herois, però n'hi ha uns que han fet que l'alegria de molts xiquets hagi sigut molt major en aquests dies en els que han estat tancats. Ara sabreu qui són, perquè els teniu ja en pantalla, són els bombers del parc de la muntanya. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Ens escolteu bé? Sí. Molt bé. Perfecte. Jo ho he dit, sou herois, vosaltres. Suposo que també es considerareu així, almenys per l'alegria que els heu donat als xiquets en aquests dies d'haver eixit sols amb les sirenes i amb aquests aplaudiments, no? Com ho veu vosaltres? Conteu-nos com ha sigut aquesta experiència en aquests en els primers dies del confinament. Bueno, crec que ja es va veure per tot el coll el que van fer i és simplement, crec que no, ningú ens considerem herois ni molt menys, simplement va ser un gest d'empatia amb els xiquets, amb la gent major, amb els comerciants, amb la gent que anàvem trobant-se de canviar l'hospital. Un gest d'empatia i de reconeixement de que estàvem fent les coses bé, no? Que estàvem quedant-se en casa, és el que s'havia de fer, i era un reconeixement cap a ells, dient que els herois eren ells, és que els xiquets i la gent major dependent que estava quedant-se a casa. No? Són moments de molta emoció, no? Perquè, sí. Perquè, clar, això que arribeu a un lloc i que isquen a rebre-vos, vosaltres esteu donant els ànims a ells, ells a vosaltres, suposa que alguna llagrimeta o la carn de gallina vos se posaria, no? Sí, va ser molt emotiu, molt, molt emotiu. Quan anàvem per el carrer aplaudint a la gent que s'assomava a les finestres i als balcons, molta gent, sobretot gent major, es posava a plorar. I diguem que la primera vegada que va eixir es van donar compte que realment, per a nosaltres, és una... Era un poc una xorrada, perquè simplement eixíem a dir-vos que estàvem ahí, no? que estàvem ahí pel que feia falta. Que la nostra funció és apoyar a la societat en quan fa falta, quan hi ha siniestros, que hi ha necessitats, i que ara la necessitat era un apoyo psicològic. I es van donar compte aquest primer dia de que realment hi havia gent que necessitava veure que fora hi havia algú que en un moment no podia dir-los una mà. I per això es van insistir un poc més en fer itineraris, en anar variant de lloc per on passar, etcètera, etcètera, perquè veien que la gent tenia una resposta brutal a això i que era realment una necessitat d'apoyo psicològic. S'ho van prendre com una obligació, com una eixida qualsevol més, d'anar a un matorral, a un accident, a una vivenda, era algo més a fer. Ja vos dic jo que en pàgina 66 hem rebut cridades de gent que deia, és que el meu xiquet vol que els bombers passin pel meu carrer i no han passat encara. Imagineu la il·lusió que despertàveu, no? I això és gratificant per a vosaltres, suposo. Vam intentar anar per tots els carrers. De fet, vam agarrar el plànol, però hi ha molts carrers en Alcoi i alguns es van quedar per... A última hora ja mos van dir que ja no hi queden, ja fa poques setmanes, i es van quedar alguns carrers per així. Però sí, nosaltres a nivell personal també van tindre moltes peticions de vingau-me a casa, que no heu passat, etcètera. Perquè això agradava molt a la gent. Vam intentar cobrir, no sale del Alcoi, perquè realment sí. la cobertura que donem no és del Alcoi, és a la comarca. Però no podíem anar sent molt lluny, el més lluny que hem arribat ha sigut a Cocentaina, perquè està així al costat, perquè no podíem ni siquiera anar sent a Muro, que haguem volgut anar, o a Benillova, o a Costa de Leixina, perquè no donar, o sigui, no podien desplaçar-se tan lluny de la zona central que tenim, així, no? Del parc. Per tant, si no han pogut anar a ningun altre més poble, ha sigut perquè era... De fet, al final no ho van prohibir, i sí. Però era perquè era impossible físicament anar. Entonces, anàvem a lo que més a prop podíem i desplaçàvem els vehicles per si feia falta algun siniestre, o sigui, ha sigut un poc el que hem pogut fer, no hem pogut fer res més. Així és. A banda d'aquestes eixides que heu fet per animar a la gent, en què ha canviat la vostra feina durant aquests més de 2 mesos de confinament? Ha canviat en alguna cosa o vosaltres heu seguit més o menys normal? No, bueno, hem tingut que seguir una sèrie de protocols
protocols d'actuació davant de la Covid-19 i ens han fet des del Departament de Salut Laboral una sèrie de recomanacions i directrius de salut i higiene, bàsicament, de desinfecció de materials, de protocols d'entrada i eixida al parc, de... s'han anul·lat les vacances de tota la gent i els permisos, aleshores s'han concentrat tots els torns i s'han fet torns de 3 dies seguits, que veníem 3 dies seguits, per tal de no barrejar-se en la resta de torns. I bé, a hores d'ara ja estem en torns normals de 24 hores, però el que més va canviar bàsicament va ser l'horari i la manera de treballar també. Vam repassar els nostres protocols també de descontaminació. Tenim molta més cura en el manteniment i la neteja de les instal·lacions. Suposo que totes aquestes coses que també estan donant-se en altres llocs de feina. Aquesta cura, per exemple, implica, com estem veient, aquestes mascaretes que porteu posades. Heu tingut algun problema, sobretot, com era al principi d'aquest estat d'alarma, amb el material, mascaretes, pantalles o no? Des del primer moment heu tingut aquest material present en les vostres instal·lacions? No, com a tots els llocs de la resta de l'estat i d'altres feines, no hem tingut problemes d'abastiment al principi. L'estocatge no es va tindre una previsió d'estocatge de materials. Després suposo que també era molt difícil fer-se amb mascaretes. Bàsicament el que més ens va faltar va ser mascaretes, perquè guants i pantalles, afortunadament, des de Rotary Club Fan Roja i des d'empreses com Seripafé i altres ens van subministrar pantalles, guants, que ha sigut molt d'agrair, des de si volem agrair-ho també públicament. I després el que sí que ens ha faltat és això, les mascaretes després van arribar un poc més tard, ja no eren les mascaretes de la qualitat que cal, paradoxalment eren mascaretes fetes a Xina, però bé, és el que hi ha. Així és. Jo volia preguntar-vos, ara que s'apropa l'època estival, que nosaltres sempre veiem com a que teniu més feina perquè venen aixos, malauradament, aixos incendis forestals que en aquestes comarques normalment sempre tots els anys tenim. Canvia la situació que estem de crisi sanitària del coronavirus? Afecta a això? És a dir, a bé o a mal? No sé si vosaltres podeu dir si sí, pot afectar a bé o a mal el que hi hagi més o menys incendis o siguin d'una altra manera, no sé. Com ho veieu vosaltres? Bueno, jo, en principi, el que primer se m'ha adonat és que després de les etapes de confinament, les zones agrícoles i rurals han estat més abandonades, no han estat tan cuidades, les urbanitzacions, les perifèries de les urbanitzacions i de zones limítrofes en les zones agrícoles i forestals estan més descuidades i això, evidentment, sí incidirà després en la propagació d'incendis. De totes maneres, vosaltres esteu preparats, suposo que com tots els anys, per el que puga passar, i allà estareu on faci falta, no? per apagar incendis o el que siga. En principi no tenim una alteració en la dinàmica d'anual, no? Sempre ara comencen més el matorral es poden convertir en forestals, tot això lògicament va augmentant. També diguem que el descontrol de molta gent a l'hora de pegar foc en cremes controlades té molt que veure. O sigui, això, igual que intentem educar-nos en la seguretat ara en el Covid i en la pantalleta, el taslema, tot això, i les coses que tots els anys reiteradament van ocorrir, creiem que hauria de estar acompanyada una miqueta més d'educació a l'hora de fer-ho. I, clar, les circumstàncies no són les d'antigament, que estava
El mig rural està molt més ocupat ara. Són de fins de cap de setmana, estan zones molt més abandonades perquè no estan tan cultivades i tal, i això necessita un canvi, i això és un canvi de plantejament. A hores d'ara, nosaltres continuarem així igual, continuarem sofocant-nos en la mesura del possible i continuarem igual, però sí que creiem que necessita un canvi educacional de la gent i de protocols a fer. Sempre comentem el mateix, val la pena triturar molt més que pegar-hi foc, perquè el risc que n'hi ha una vegada que s'ha pegat foc és irreversible. I encara que costi més triturar-ho, n'hi hauria que invertir sobre això i no tant sobre després tindre que anar a pagar els focs que es fan grans. No? Llavors, sempre diem el mateix, tots els anys això tindria que canviar, però no canvia. Enguany és un any que hi ha moltíssima més marea de l'habitual, perquè ha sigut un any molt pluviós, i el que diu el company, que ha estat menys la gent damunt dels camps i tal, i enguany pot ser un any complicat, però crec que enguany és un any de prendre les coses d'una altra manera i que hi hauria d'haver un replantejament. Però, vamos, eixirem en la mateixa gent i eixirem en les mateixes ganes que sempre i, en fi, a fer el que no puc. Això que has comentat de l'educació ja quasi no és qüestió vostra, no? És un poc més qüestió de la gent i, al millor, també dels polítics que inculquen aquesta educació a la gent, no? Sí, sí, per suposat, nosaltres el que podem fer és, una vegada el mal està fet, donar tot el que podem. En els mitjos que aquests mateixos polítics ens donen, que sempre podien ser millors, però són els que són, i fem el que podem. Sempre fem el que podem perquè és un bé comunitari, és un bé per a tots, i el mal és per a tots. Per això l'esforç sempre és el màxim. Però clar, hi ha coses que nosaltres no podem fer, és impossible que fem nosaltres. Per tant, convindria que hi hagués un poc de col·laboració institucional en aquest aspecte per regular un mal que any darrere any està venint i que n'hi hauria d'intentar fer el possible per evitar-ho. Jo volia aprofitar ara, que sou 10 o 12 ahir en aquesta sala. És aquesta sala que és la que esteu per a menjador? Sí. Jo volia aprofitar que sou ara un bon grup ahir, 10 o 12, per a dir-li a la gent que hi ha una persona de les que esteu ahir que avui és l'últim dia seu, no? N'hi ha una jubilació per ahir, ja esteu assenyalant de qui és. És Gabriel Vilaplana, que avui és l'últim dia. Avui és l'últim dia, no, Gabriel? Extraoficialment, avui acaba a les 9 de la nit. A les 9 de la nit, extraoficialment. Després ja n'hi ha alguna cosa, però... Hi ha hores que acabaria... Jo acabo el 29 de juliol, però les hores que em deuen les vacacions, doncs acabo avui. Aquesta jubilació que jo vull preguntar-te... Com et sents? Això és el primer. Pues tinc un nuc ahí. Jo volia preguntar-te, Gabriel, i ara vos preguntaré a la resta, ja que el jubiles, ja que és l'últim dia, que ens digues què és el millor per a tu de ser bomber? Pues la dedicació que tens als demés. L'entrega que fas a la societat i això és el que recompensa. I en quin moment et quedes de tota la teua carrera? Suposo que tindràs molts, però algun que recordes especialment? Pues el primer dia que vaig entrar, sí. Jo entrava a l'aventura i em va agradar i em va atrapar la professió i em jubilaré, però moriré ser bombero, que... a disfrutar de la meva professió i estic superorgullós de ser bombero i dels companys i de m'acompanyar. Precisament, ara que parles dels companys, jo voldria que ja que esteu ahí un bon grup, que em digueu, que definiu a Gabriel Vilaplana, que és el seu últim dia, que digueu alguna cosa d'ell. Ja sé que això és un poc de... T'ha pillat així, Gabriel, ha sigut un poc de sorpresa, però ja que és l'últim dia... que el diguen alguna cosa als teus companys. Jo vull resumir un poc a Gavi com a personalitat així en el parc. Donar perquè és una persona que li encanta aquesta professió i ha donat moltíssim per ella. I ens ha ensenyat a tots un poc, ha col·laborat amb nosaltres, ensenyant-nos la professió i els bons costums
d'esta feina, es definia un poc com un oso de peluche molt gran, grizzly, que de moment és un peluche, però de repente es transforma i es converteix en un oso enorme, amb molta força, molta espenta i molta energia. I té aquestes dos variants. No? Per mi és un poc la definició de l'actitud en la feina. De molta energia i molta potència i molta entrega i després de ir un raconet i tranquil·let i no sé, poc i sí. Algú més vol aportar alguna cosa? És una molt bona definició, crec jo. Sí, jo simplement afegiria que l'àvia ha sabut transmetre la il·lusió que ja tinc per aquesta professió i això és una cosa que sempre li agrairem. Gavi, ara és el teu torn. Què els diries tu a ells, avui que és el teu últim dia, i ells que continuaran ahir? Què els dius? Estic molt orgullós d'ells i que continuï la professió. Això anava a dir-vos. Moltíssimes gràcies a tots, Gavi, a tu en especial i a tots vosaltres per haver-nos contat un poc aquesta tasca que feu, que molts la coneixem, però des de dins segur que la viviu d'una altra manera. Moltes gràcies per estar ahí, moltes gràcies per ser aixòs herois, que vosaltres dieu que no, però sí, ho sou. I estarem en contacte amb tots vosaltres. Gavi, per la teua part, podem estar en contacte encara que no estigues ahí, que segur que ens pots contar moltes coses sobre aquesta professió que has amat i que continuaràs amant. Moltes gràcies a tots. Ara jo vos torno a aplaudir a vosaltres, vale? Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.